Una onada de so per acabar tombant un mur d'obstacles i fer efectiva la República Catalana va unir la multitud que dimarts va omplir la Diagonal de Barcelona en la concentració de la Diada convocada per l'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium. Al voltant d'un milió de persones, segons la Guàrdia Urbana, van desbordar els 6 quilòmetres de recorregut entre la plaça de les Glòries i el Palau Reial per clamar la República Catalana i la llibertat dels presos. Tenint ben presents els polítics empresonats i exiliats, els parlaments sobre l'escenari de Palau Reial van defensar l'anhel independentista amb reivindicació i missatge per als partits polítics. Us demanem que prioritzeu l'interès col·lectiu al de partit. Us demanem que des del govern també feu balanç del que teníeu i del que no teníeu, que us torneu a preparar per un embat democràtic, que no passeu del discurs de la llei a la llei i les estructures d'estat a dir ara que tot ho ha de fer la gent des del carrer. Som tots que ho hem de fer. Els nostres polítics us demanem sentit d'estat i unitat, que no vol dir uniformitat, perquè és així, amb unitat, com sempre ha avançat aquest país, com sempre ha avançat el catalanisme, i ara més que mai cal unitat, i cal rigor, i cal fermesa, i cal que la determinació que avui esteu mostrant a la Diagonal es transformi en acció política, que vol dir en esperança i en futur. No ens podem fallar, no ens fallarem. Parlaments també del president de l'Associació de Municipis per la Independència, advocats de presos i exiliats i veus com la de la mare d'Adrià Carrasco, el jove del CDR d'Esplugues exiliat a Bèlgica. El cant dels segadors va marcar el punt i final de la diada.